En finalitzar el concert, en passacarrer, els presents es van traslladar fins a l'església parroquial des d'on eixiria la processó. A les 9 de la nit es va iniciar l'acte amb l'eixida de la imatge del temple amb l'himne d'Espanya. A esta celebració cada any s'uneixen els veïns del Palomar amb veïns d'altres poblacions de la comarca que acudeixen per a acompanyar a la Mare de Déu dels Desemparats i pregar-li per els seus. Després de la imatge, el rector de la parròquia, acompanyat del rector de la parròquia de Vallada, que és fill del Palomar. El ball dels pastorets iniciava el recorregut. Després, el públic, amb ciris a la mà, recorrien els carrers de la localitat. Els angelets i el ballador de la bandera també van participar a la processó. En arribar a la plaça del Xoc s'iniciarà el ball dels pastorets. Els aplaudiments no van faltar per part del públic. Tot seguit va ser el torn del ball de la bandera. La imatge de la Verge dels Desemparats és processonada per el Palomar per a que protegisca els veïns i veïnes durant aquest any. A l'entrada al temple, entre crits i aplaudiments, els presents veneraven la Verge. Després es va cantar l'himne a la Mare de Déu dels Desemparats. Els que venerem la Verge Maria amb l'entranyable títol de Mare de Déu dels Desemparats, concediu-nos que protegís per Mare tan bona
no he sentat mai desemplegats de la vostra bondat. A llegir els textos de l'any que ve. David González Dormo, Víctor González Dormo, Ernesto Micó Ferri, Salva Bodí Durán, José González Guerrero, Óscar Barbera Albiñana. Les fotografies no van faltar en este emotiu acte i les famílies es realitzaven la seua amb els més xicotets del poble. En passacarrer es van dirigir fins als voltants del col·legi municipal per presenciar el castell de focs d'artifici. Amb este espectacle finalitzarien aquestes festes, millor dit, esta part de les festes, perquè els actes es reprendran este cap de setmana i tindran el seu punt i final el diumenge 22 a la 1 del migdia amb la tomba del xop. Tot preparat per iniciar la tomba del xop, un acte que és entranyable per la seva tradició, però al mateix temps emocionant perquè així finalitzen uns dies on tot el poble ha compartit moments d'esplai junt o prop del xop. Una vegada més, tots congregats a la plaça del xop, la plaça de la Verge dels Desemparats, és moment per soltar les cordes que han tensat l'arbre durant els anteriors dies des de la seva plantada. Amb una motosserra es talla el tronc i, com veuran, el monument va caure de seguida a terra. El públic congregat va alçar els seus aplaudiments commemorant la festa. Estos joves van voler comprovar com havia quedat el tall al tronc. Precisament ells, en uns anys, seran festers i s'encarregaran en l'organització de la festa del xop. Els joves que enguany han encapçalat la festa volien immortalitzar este moment amb una fotografia. Home, hem passat a pressa, però sí, estem contents i, a més, la tomba no m'ha portat problemes ni res, perquè el xop era gran, n'hi havia perill que caiguera damunt la casa o alguna cosa, però ha sigut bé. Este xop va ser minuts després tallat a trossos, que per cert, part de l'arbre s'endurien els festers a la seva casa com a record d'este any. Una vegada les cordes arreplegades i ben enrotllades, seria moment de guardar-les a les cases per a l'any següent. Ja hem acabat la festa del xop 2011 i com a alcalde del Palomar agraït a les festeres 2011 que han sigut molt competents. Les 14 festers, que eren 12 dones i 2 homes, crec que han fet en un any de crisi, han arreplegat més diners que mai, i això és la força que el poble de Palomar té en aquesta festa. Jo crec que principalment molt agraït per tot el que han fet en els actes lúdics que han fet pel poble i sobretot que no ha tingut ningú incident, com avui que la tomba del xop també és una cosa
un poc delicat i així tot bé. Entonces, jo crec que com a alcalde, pues, orgullós de que Palomar tinga aquestes ganes de fer la festa al xop i que també content com a membre de l'Ajuntament de que l'any que ve també tinguin festers i entonces això és una festa que té continuïtat i això és l'important, que un poble estiga viu, la gent que tinga ganes de fer les seues festes i això és l'important com a persona pública d'este poble. Per a completar el dia, estava cuinant-se una bona paella i estava boníssima, com no, cuinada per tots uns experts, Galvis. La carn, a poc i amb molta cura, anava sofregint-se, primer pas per a cuinar este plat valencià. Una vegada ja a punt la paella, els operaris de Galvis apaguen el foc per deixar-la reposar. A la barra ja estava fent-se cola per començar a repartir els plats als veïns que ho desitjaven. Mentre els cuiners escudellaven, les festeres repartien a dos mans els plats. Així acabaria un dia en el que tots recordarien els moments que han viscut al voltant del xop. Unes estones que l'any que ve es tornaran a repetir amb la festa del xop.